El menjar ràpid també pot ser saludable i 100% ecològic. Aquesta és una hamburguesa tipus fusió nova, feta amb seitan, sense soja, amb formatge de cabra, figa i mango. Aleshores, ara tan sols s'ha d'escalfar i farem un petit entrepà amb aquesta hamburguesa d'una manera molt ràpida. Aquesta és una de les novetats de la 22a edició de la Fira Biocultura, però no és l'única. Entre els més de 700 expositors també es pot trobar aigua de mar apta per beure o una gran varietat d'algues com aquestes en escabeig. És un sector que està en constant creixement. De fet, en moments de crisi econòmica com la que estem vivint, doncs aquest sector no para de créixer, de l'ordre del 15-20% anual a Catalunya, i també, bueno, també està creant, bueno, està creant llocs de treball, no? I, bueno, tot indica que és un sector amb un potencial de creixement importantíssim. L'alimentació bio continua sent la gran protagonista d'aquest saló, però també hi ha un espai reservat per la cosmètica i, com a novetat d'enguany, una aposta per la moda ecològica. Doncs el producte més innovador que tenim és el tema de la roba interior, que s'anomena moda intel·ligent. En aquest cas, aquesta roba interior té un tractament que és ecològic antibacterial i el que fa és evitar la proliferació de fongs o candidiasis. Els organitzadors esperen que durant tot el cap de setmana passin més de 70.000 visitants pel Palau Sant Jordi.